Miguel Sebastián té una relació d'estreta amistat amb Rodríguez Zapatero, que encara li agraeix la seva disposició a enfrontar-se a Ruiz Gallardón en les últimes municipals. Ara Sebastián entra al govern amb una posició de força, acompanyat de ministres de la seva confiança, com la basca Cristina Garmendia. Avui tots dos s'han reunit amb el nou portaveu al Congrés, José Antonio Alonso, també amic de Rodríguez Zapatero, per demostrar la importància que l'executiu dona a la innovació i la ciència. Me encuentro también muy ilusionado, que soy plenamente consciente de los retos que tenemos por delante en materia de la industria, de la energía, de las telecomunicaciones y sociedad de la información, del comercio y del turismo, y que afronto esos retos con muchas ganas. Que estoy muy ilusionada y le agradezco muchísimo al presidente, primero su apuesta por la creación de este nuevo ministerio y su convencimiento de que sin duda será uno de los motores económicos de la economia espanyola. L'altra dona pròxima a Sebastián és Beatriz Corredor, nova titular de Vivenda en un govern que avui ha rebut tots els elogis del PSOE. Després d'aquest dia de reunions, demà els ministres juraran o prometran el càrrec i després prendran possessió als respectius ministeris. Aquí al Congrés ja s'estan fent els preparatius per celebrar dimecres l'acte d'obertura solemne de la legislatura. Marta Viladot, TV3, Madrid.